Joan Garcia podia fer tot el que es proposés. Podia estar tot el dia al parc d'atraccions en lloc d'estar a l'escola. O fins i tot al cinema. I quan arribava a casa, en lloc de preparar-se un bon plat de menjar saludable, es menjava llaminadures. El curs va acabar i el dia d'anar a buscar les notes va arribar. En Joan Garcia va anar a l'escola i la seva mestra les notes li va entregar. Al veure-les tot trist cap a casa, marxa. I el Joan Garcia va arribar a casa, li va donar les notes al seu pare. El pare es va ficar molt trist perquè es pensava que no havia estat prou atent al seu fill. El senyor Joan Garcia Gran em va decidir passar més temps amb el seu fill. O sigui que es va agafar vacances i van anar de viatge. I aquí comença el viatge de la setmana endimoniada.